Moltes gràcies. La cap de llista de la CUP, Marta Cordomí, va introduir l'acte on es van presentar un seguit de propostes del programa. Voldria aprofitar també per felicitar Marta. També es van presentar els components de la llista de la candidatura per les properes eleccions municipals. D'entrada, les propostes es van centrar en els àmbits de territori, urbanisme i medi ambient i es va fer un especial èmfasi a la radicalització democràtica. Més tard, es va tocar economia i treball, on es vol fomentar el comerç i el cooperativisme. Es va parlar de la revisió i equipament dels salaris públics, que posa més èmfasi a les polítiques d'habitatge i potenciar els serveis socials, tot pensant en les persones. També es va parlar bastament d'educació i de cultura, on es van tocar temes de llengua, identitat i de teixit associatiu, de la gestió de cultura, d'esports i una proposta sobre la memòria històrica bastant oblidada a Cardedeu. La presentació es va tancar parlant de joventut i dels nous cardedeuencs. L'acte va continuar amb la presentació del vídeo de campanya. Fa 4 anys que som a l'Ajuntament. Hem fet política i n'hem après. La CUP és un projecte que creix, de futur. Per tot això, a Cardedeu ens cal la CUP. Tot seguit, es van anar presentant els membres de la llista que formen part de la candidatura. La música i la poesia van abastar el tram final de l'acte. Acabat l'acte, un vermut a peu dret per la petà, que va continuar amb un dinar i música organitzada pel casal de les Corrales. Massa terra. Com al Vallès, no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol.